La regularització és un pas absolutament necessari per la convivència, pels drets de les persones, des de la perspectiva dels drets humans. Són persones que estan a casa nostra, no són gent que vindrà de fora, no hi ha efecte crida, no sabem què és l'efecte crida que sempre es diu, i es tracta, per tant, que les persones que ara, moltes d'elles, estan treballant en unes condicions d'irregularitat, sense que se les apliquin els convenis col·lectius, no puguin fer, puguin cotitzar al país, que també és una altra mesura que té una certa importància, i que moltes empreses que només es queixen que no tenen mà d'obra puguin disposar de mà d'obra. No hi ha cap inconvenient més que l'extrema dreta xenòfoba, que el que li agradaria és que els immigrants a casa nostra poguessin estar en unes condicions de precarietat, d'esclavatge, sense cap mena de drets. Es tracta que les persones puguem conviure amb drets i amb igualtat d'oportunitats. És una oportunitat per Espanya, no només per Catalunya. És veritat que a Espanya, com passa sempre, o a una part d'Espanya, Catalunya dona un pas endavant, tothom ens critica, després tothom es suma. En tot cas, a mi em sembla que des del punt de vista de Catalunya aquest és un sistema que enfortirà i ajudarà a tenir més recursos per poder fer el paper fonamental que té la Generalitat, que són les polítiques socials, que és desenvolupar i donar serveis als ciutadans i a les ciutadanes de Catalunya. No és un punt d'arribada, en tota seguretat s'ha de continuar treballant, l'agència tributària és una altra de les reivindicacions que està damunt de la taula, el propi Estatut d'Autonomia vigent dona possibilitats de poder treballar amb una direcció de coparticipació de Catalunya, però en tot cas crec que aquest és un pas imprescindible perquè les comunitats autònomes necessiten més recursos per poder donar més serveis.